Si esteu interessats en estudiar o treballar a Europa, la representació a Barcelona de la Comissió Europea posa en marxa un web amb la informació sobre estudis i ofertes de treball. Al web apareixen les convocatòries per treballar a institucions europees, així com enllaços a ofertes de treball del Servei d'Ocupació Europeu. Finalment, també podem fer-nos el nostre Europass, el currículum vitae en format europeu homologat per tots els països de la Unió.